Segueix dibuixant. Vull anar al carrer. Per què treballa el pare avui? Seu. El teu pare treballa sempre que li demana. Com els soldats que van a l'Àfrica? Com els soldats, sí. Però el teu pare no se n'anirà. Vull anar a jugar al carrer. Roser, espera! Papa! No, no m'ho miris, això. Mare. Mare, mare. Hola. Encara fa pudor de mort. Creus que li passarà? Ahir em va dir que tenia por que els morts que tu t'emportaves se t'emportessin a tu. Diu que vol ser metge, perquè no tinguis tanta feina. Ha arribat un veí nou, marrec amb pinta de bohemi.
Hola, sóc en Damià Garcés. Jo, Emili Manlleu, sóc escriptor. M'agrada aquest edifici, m'inspira. I vostè és banquer o alguna cosa així? Perdoni. Sento no haver-li dit res abans, quan l'he vist. Que em continuï parlant ara, que ho sapés tot el que necessito. La gent hauria de venerar la seva feina. Pare, la mare diu que el sopar ja està fet. I ella ho sap? Em va veure l'altre dia. No ha de ser fàcil ser la filla d'un enterramorts. Un canvio de roba aquí, al Rapla. Queden molts anys per aprendre que no tot allò que és bo ha de ser bonic. I al revés. I al revés. Gràcies per deixar-me guardar aquí la roba. A casa, amb la nena. Algun dia haurà de parlar amb la seva filla. Però avui, no. És vostè un bon home. Quan es mori, l'enterraré com un amic. Paciència, company. Roser, pots passar el pa? No t'enfadis. Està cansada, pobreta. Tenim un veí nou. Parla més ell amb una hora que la Roser en una setmana. Així no aconseguiràs res. Què? S'ha mort l'amo d'una bodega? No, uns familiars generosos. Qui s'ha mort? Una nena.
És seva la nina. Sí. La Roser hi jugarà més. Segur que li fa molta il·lusió. Sí, a mitjanit, sec. Amb aquella feina no podia durar massa.